La Fossa 112 és un projecte que naix en una subvenció que es donen, l'associació demana una subvenció, estem parlant del 2020 aproximadament, en pandèmia, es paralitza tot un poc, torna una altra volta a moure i bueno, pues, projectes d'este tamany solen tardar prou fins que es lliga tot. El procés està en que, a veure, tenien una idea aproximadament sobre una de les víctimes, li escriu comptants, o sigui, quasi tots, és que jo he sentit de 100, més de 50 cartes a visió que el mateix dia de fusilar-los havien escrit als seus familiars. Clar, llegir aquestes cartes, bueno, t'aborronen, no? El quedes sense paraules i sense alient, o sigui, és una cosa increïble. Però bueno, al final vegueren que esta última, que era una poesia que li va escriure una de les víctimes a la seva filla, l'única filla que tenia 3 anyets, la xiqueta, sabia que no anava a entendre-ho, entonces li va explicar molt ben explicat el què passaria quan ella fora major, que entenguera el per què. I ahir nosaltres representem un poc a que la xiqueta acaba entenent el per què son pare se'n va i ja no torna. Bueno, pues, conforme has vist, la fossa, nosaltres hem fet l'hem quebrat, l'hem obert, com si diguérem, un poc que la memòria històrica ha sigut i els familiars en la força d'intentar treure-los d'allí. Entonces s'han convertit a d'ells en unes oronelles. La oronella, com saps, és un símbol de llibertat i entonces m'agradava molt la idea de convertir-les en oronelles. També em dona la possibilitat de poder posar 100 peces en una obra menuda, la oronella. Entonces vam estar treballant un poc en com dissenyàvem la peça. Al final estic molt orgullós de com ha eixit perquè aquesta fossa no tenia rajoletes ni res? No, aquesta fossa s'acabà en el 2018, crec, de treure a totes les víctimes de dins, i entonces la tornaren a tapar, les víctimes ja no estan allí. Sobre el tema sí que ha estat en ells, un poc informant-me per a veure, per jo agarrar idees i a veure com argumentava jo l'escultura, i al final pues, bueno, pues ha sigut una... Perquè la forma que té no és la forma de la fossa, no? O la pedra sí, que estarà acabarà seguint... La forma de la... Això és un fragment de lo que serà la fossa. La fossa serà... Li han donat unes ubicacions de 2,50 per 2,50. I el que li falta a això és el marbre que aniran gravats tots els noms de cada víctima que n'hi ha ahí dins. En les poblacions, tal, anirà molt ben especificat. Has fet alguna peça més així en plan memorialista? Sí, vam fer una altra que també ens encomanaren en homenatge a les 13 roses. És una encomanda que ens feren també que... Això on estava? Això ara està en Gandia, però era una peça que la idea era fer una itinerància per València. Al final s'ha quedat en Gandia. I bueno, també és algo molt emocionant perquè és com es pot convertir unes víctimes en record permanent. Vull dir que el seu record i la seva mort crec que va ser algo en el que ha passat a la història i s'ha quedat com algo molt especial, perquè no sé si l'has vista o no, però és una pedra que simbolitza el paretó, on en terra n'hi ha 13 casquillos de bala, i d'aixòs 13 casquillos ixen uns rosers, que al final envolten tot el paretó i pràcticament el paretó no es veu. El que es veuen són elles.